La substància no és només una pel·lícula de terror corporal, sinó també la venjança de Demi Moore. Seguim amb la sèrie de les 10 nominades a millor pel·lícula als Oscars. Avui parlem de La substància, el thriller de terror corporal que ha sacsejat la temporada de premis. Dirigida per Coraline Farguet, la pel·lícula explora l'obsessió per la joventut i els estàndards de bellesa imposats especialment per Hollywood amb una Demi Moore en estat de gràcia. Comparada amb Hereditary i Black Swan, la substància ha estat elogiada pel seu estil visual impactant i el seu to grotesc, tot i que la seva naturalesa extrema podria jugar-li en contra als Oscars. No obstant això, Demi Moore s'ha convertit en el centre de totes les mirades gràcies a un paper que sembla fet a mida per a ella, una estrella de Hollywood oblidada que lluita contra un sistema que menysprea l'envelliment. Aquesta podria ser la seva gran redempció a la indústria. Moore ha recuperat el focus mediàtic amb aquest paper i ha guanyat el Globus d'Or i el Critics' Choice, fent-la una candidata seriosa a l'estatueta. També s'espera que el film triomfi en millor maquillatge i perruqueria. Històricament, el terror no ha estat ben tractat per l'acadèmia, però noms com El silencio de los corderos o Get Out han trencat barreres. Podrà la substància fer el mateix?